Representants de les associacions de jubilats tant de Vandellòs com de l'Hospitalet han visitat aquest dilluns les obres dels dos centres assistencials polivalents que s'estan construint al municipi. La primera visita es va fer al casal d'avis de l'Hospitalet, a sobre del qual s'hi està construint una segona planta que acollirà un centre de dia. D'ençà que van començar les obres, l'Ajuntament ha anat convidant periòdicament els que han de ser els seus futurs usuaris per tal que poguessin comprovar de primera mà l'evolució dels treballs. Ara que les obres entren ja a la seva recta final, és el moment de recollir els suggeriments dels jubilats per tal que els acabats de l'edifici s'ajustin als seus gustos i necessitats. De moment van tirant endavant, anem amb plaços doncs, bastant correctes, i una mica el que han volgut fer ha sigut fer una visita doncs, amb la Junta del Casal d'Avis d'aquí d'Hospitalet, i d'aquí una estona farem el mateix amb la Junta doncs, del Casal d'Avis de Vandellòs, per mirar doncs, una mica el que en un futur serà una mica casa seva també, no? I com a tal, doncs, que puguin doncs, en tot moment estar al corrent de com van funcionant les obres. Fins i tot, doncs, nosaltres ho parlàvem fa una estona, ja que estem amb el tema doncs, amb empreses que ens estan mirant tot el que serà el mobiliari, etcètera, etcètera, doncs, que també puguin donar una mica la seva visió. Yo la veo bastante bien, lo que pasa que creo que están un poco atrasadas para lo que nos dijeron, pero van bastante bien y a mí me han gustado mucho. Y, o sea, no puedo poner ninguna pega, todo está bien. Després de la visita al centre de l'Hospitalet va ser el torn de visitar l'espectacular edifici de Vandellòs que acollirà el casal d'avis, un centre de dia i la clínica rural. Els jubilats de Vandellòs han anat seguint de prova el desenvolupament del projecte, però ara arriba el moment de començar a perfilar com serà la seva gestió un cop estigui acabat, i per això l'Ajuntament està intensificant el diàleg amb aquest col·lectiu. Hem estat fent també un seguiment en el que serà el futur centre de dia, així com el centre d'assistència primària, i en principi doncs, bueno, ficar una mica doncs, a la seva disposició tots els suggeriments que ens vulguin fer, etc etc. Estem treballant paral·lelament, per altra banda, amb el tema doncs, de la futura gestió de l'empresa que hagi de portar tota la gestió doncs, del centre de dia i una mica doncs, en principi això és el que hem vingut a fer avui aquí. El tema de les obres avança a un ritme molt bo, o sigui que pràcticament està tot enguixat, està tot enrajolat, falta polir, doncs falta posar les fustes que normalment, o sigui les portes i les fustes estan posades. I les finestres del carrer ja falta solament posar com siguéssim la metàl·lica, res més ja. O sigui que és una cosa que està molt avançada, el que passa és que els vials també doncs, ho estan fent i clar, doncs, això també porta molta penya i vaja, quan estigui tot acabat, ens pensem, i vaja, ens pensem, serà una obra com mai a Vandellòs. Les obres a tots dos centres entren ja a la recta final mentre es treballa ja en definir com es gestionaran els serveis que acolliran un cop estiguin acabats. Ui, no hi ha res, no ha quedat aquí, un padrí.